Sí, dues preguntes i dos pregs. Primera pregunta. La promoció de pisos del cinema Pisa es va realitzar entre 2019 i 2021 i els pisos de venda adjudicats es van entregar al 2021 i 10 dels pisos van ser reservats per lloguer social. El 17 de desembre del 2020 es va signar la minuta del conveni de col·laboració entre l'IMSOL i l'Ajuntament de Cornellà per la cessió d'ús temporal d'aquests pisos de lloguer. I preguntem, quants pisos de venda s'han adjudicat i quants estan a dia d'avui vacants i quants pisos han estat llogats d'aquests 10 reservats per lloguer social i quin procediment s'ha seguit amb aquests últims? No sabia si anaves a contestar no, o... Sí, puc donar-te la resposta. No saben de venda, creiem que estan tots. El tema dels 10, cap d'ells està llogat i és per culpa d'aquest Ajuntament que no ha fet els seus deures. D'acord? Molt bé. Així de clar. Esperem que es puguin llogar aviat i que no estiguin buits. El primer prec, a finals del 2022 es va tornar a fer la campanya de les targetes Moneder Comprar Prop, Comprar Cornellà, una iniciativa per fomentar les compres al comerç i restauració de la nostra ciutat. Per poder fer efectiu el pagament, els comerços, bars i restaurants adherits a la campanya, que són molts, han de disposar d'un datàfon específic, però durant la campanya nadalenca molts d'aquests no han funcionat correctament, sent diversos els que no han pogut cobrar els seus clients amb la targeta, amb el perjudici pel seu negoci que això suposa. Alguns s'estan plantejant no tornar a adherir-se a la campanya, si és que es torna a fer, si el sistema no ha de funcionar. Preguem que es revisi el funcionament d'aquests datàfons i que es facin les accions necessàries perquè funcionin correctament, es contacti amb tots els comerços, bars i restaurants adherits per preguntar pel funcionament en general i ús per part dels clients d'aquesta targeta per millorar el sistema i fomentar les adhesions en futures campanyes, si és que n'hi ha. La següent pregunta. Com cada any se'ns han adreçat diverses queixes sobre l'organització o desorganització de la Fira de Santa Llúcia a la nostra ciutat. Són similars a anys anteriors i ja les hem traslladat a l'equip de govern en diverses ocasions. Som conscients que l'organització de la Fira de Santa Llúcia la fa una entitat, però les carpes, taules, cadires, connexions elèctriques i d'altres són aportades per l'Ajuntament. Per tant, la majoria dels recursos, per no dir tots, els posa l'Ajuntament i no l'entitat que ho organitza, tot i que aquesta ingressa uns imports determinats de cada paradista. Preguntem, quines accions pensa plantejar l'Ajuntament per posar solució a aquestes queixes, garantir els principis d'adjudicació dels espais de les parades més igualitaris i no discriminatoris, més eficients, equitatius i transparents, i si pensa estudiar la possibilitat que la Fira sigui organitzada directament per l'Ajuntament i no per l'entitat. I l'últim prec. Al ple del mes de desembre ja vam realitzar... No. Vale, perdona. Hi ha resposta, hi ha resposta. La resposta és molt senzilla. No pot haver resposta perquè al mes de maig hi ha eleccions. Per tant, això serà una cosa que quedarà en la carpeta pel proper govern d'aquest Ajuntament. Molt bé. No sé per què, ja me l'esperava. És que no pot ser d'una altra forma, no? És evident. Pregs. Per acabar l'últim prec. Al ple del mes de desembre ja vam realitzar una pregunta en relació als acomiadaments de l'empresa Mitier, empresa adjudicatària del servei de neteja de les dependències municipals i de la que se'ns ha traslladat la resposta. Com podem comprovar, amb la representació de treballadors i treballadores que tenim avui al ple, tot i que han limitat l'entrada de persones, fet que no s'ha fet en altres ocasions i que també hi ha gent fora reivindicant, com portem sentint tot el ple, el conflicte continua vigent i també la incertesa d'aquests treballadors i treballadores. I per tant, preguem que l'Ajuntament i l'empresa es reuneixin amb el comitè d'empresa per aclarir la situació i eludir també aquestes incerteses i aquest conflicte. Gràcies. Molt bé, jo només diré que l'Ajuntament no participarà en cap de les reunions que tenen que tenir els seus representants i l'empresa. No ens pertoca, és l'autonomia de les parts. I ja està. D'acord? S'aixeca el ple.